Fa un temps em vaig apuntar amb les expectatives que realisme a un taller de narrativa breu, escriptura creativa o computeritze. La primera sessió estava convocada un dimecres a les 7 de la vesprada en una sala d'una biblioteca pública municipal. Cap allí em vaig dirigir amb el cor bategant i una il·lusió enorme. Per aquell temps, Joan Fuster ja era un home dret i fet, alt, prim, amb bigot i ulleres, que llegia molts llibres i comprava tots els que podia. Una rosa podem posar-la en una mà càlida o en la terra negra. Si no és alegria, no vull poesia. Res de res. Ara tornaria per aquells carrers, per aquelles places, per aquelles nits. Et mossegaria els llavis i els pits, uns mossos petits. I recolzat al seu tronc descansava un homenot gran i vell, elegant, amb un bastó i un barret. El seu nom, Enric Valor i Vives, fill de Castalla. Un dels rumors persistents eternils era la cantarella que havia hagut alguna cosa més que una pura relació sentimental entre don Joan Espí, el retoret, i Àngela Gastaldi, la rosariera. A mi em va explicar un dia mon pare que un àngel és com un dimoni, però al revés. Un, mentrestant, no pot amb la gran alegria que li ompli tot el cos, amb l'aire que recorre tota la seva vida, amb la joia de viure. El gat va al quart, l'ànec va a l'últim, i tota la gent del carrer fa aplaudiments quan no sé.